Hola, qui és? Hola, sóc en Jesús. Jesús. El Jesús del pessebre. Això és una broma, perquè és una figura. No, no és una broma. Ho teniu tot preparat? Queda molt poc per la meva arribada. Jo de tu no, perquè la gent està molt cansada, has tractat malament i enfadada. O sigui que millor no vinguis i ja està, perquè si no tot el món estarà més empipat encara. Estàs segur del que estàs dient? Va, torna-ho a mirar. Fes una panoràmica. Vale. Uala, com has fet tot això? No només és cosa meva, tu també pots fer-ho. És que jo no sé si ho puc fer. Tu confia, jo sempre estaré amb tu. I com sé que estaràs amb mi? Perquè, com tots ells, tu has respost a la meva trucada. Doncs